Podeu provar totes aquestes coses. Podeu provar amb el vostre germà i els vostres pares. Podeu gravar i fer un espectacle. Fins i tot podeu usar música. I lo podeu enviar als vostres amics i als vostres professors. Però el més important per fer circ i fer malabars és màxima concentració, molta repetició i el més important, molta creativitat.